Bé, gràcies per ser aquí, gràcies a les companyes periodistes i disculpeu per la demora. Gràcies també a les que ens esteu seguint per streaming. Avui som aquí precisament davant d'aquest edifici per parlar de repressió, de política repressiva i també d'estratègia antirepressiva i, per tant, no podem començar d'una altra manera que no sigui celebrant un cop més que l'Adrià Carrasco per fi ha pogut tornar a casa. És evident que ningú no li podrà tornar a l'Adri els prop de 3 anys que ha hagut de passar lluny de la seva família, que ningú no li podrà pal·liar el dolor que li han generat tant amb ell com a la seva família i a tothom que se l'estima, però en definitiva celebrem que l'Adri pugui haver tornat a casa. En els darrers 4 anys, segons Alerta Solidària, hi ha hagut prop de 3.000 persones represaliades. La gran majoria d'aquestes persones, prop de 2.900, han estat represaliades per qüestions relacionades amb el procés d'independència del nostre poble, ja sigui haver participat a l'1 d'octubre, a les diferents vagues generals, a les diferents protestes de la postsentència, però també tenim moltíssimes persones represaliades per altres motius polítics, com per exemple les feministes, les companyes feministes de 8.000 motius, les companyes antifeixistes de PEGO, les companyes d'Arran que van desenvolupar la lluita contra aquest turisme que trinxa el nostre territori, etcètera, etcètera. Totes aquestes persones tenen processos judicials oberts i moltes altres han estat sancionades a partir de la llei Mordassa, ja sigui per haver participat en mobilitzacions que no han estat degudament informades o convocades, ja sigui per haver participat en l'aturada dels desnonaments o, darrerament, fins i tot ha estat per la utilització d'aquest context de pandèmia en forma de pretext que, des del nostre punt de vista, molts cops en cap cas s'adequava a la realitat. El proper mes i mig, només el proper mes i mig, tindrem una desena de judicis. Entre ells destaquem el divendres 22 de gener el judici de les feministes d'Horta pel 8 de març del 2019, el 26 de gener el judici a una persona detinguda per haver participat a les protestes per la detenció del president Puigdemont, el 2 de febrer el judici a 2 independentistes per haver participat en les protestes contra el sindicat d'extrema dreta al Holi, a la protesta Holi. El dilluns 22 de febrer hi haurà el judici al company Marcel Vivet per haver participat també del Holi Festival amb l'acusació de la Generalitat, recordem-ho. El 3 de març hi ha el judici a les companyes d'Arran per haver dut a terme aquella protesta a la seu del Partit Popular en març del 2017 i el dimarts 9 de març hi haurà el judici al company Josant per les protestes del 21 de desembre. Això, si parlem de judicis, si parlem de citacions, pràcticament cada dia estem veient com diferents persones són citades a comparèixer davant dels tribunals espanyols per haver participat en diferents protestes. Sense anar més lluny, demà hi ha citades dues persones per haver participat a les protestes de l'1 d'octubre del 2018 a la Borsa i jo mateixa demà estic citada per segona vegada per haver participat a les protestes contra el Consell de Ministres del 21 de desembre del 2018. En el meu cas, seguint l'exemple de moltes altres companyes de la CUP, no hi compareixeré, igual que no ho vaig fer a principis de desembre, perquè em nego a participar, a col·laborar amb aquesta justícia que no troba cap mena d'impediment per perseguir l'independentisme, per perseguir la dissidència política en base a muntatges judicials, a muntatges policials, a partir d'atestats, d'escrits dels Mossos d'Esquadra que no s'aguanten per enlloc i que són totalment fantasiosos, però que quan es tracta de perseguir la corrupció troba tots els obstacles del món. I es tracta precisament d'això. La CUP som aquí avui per demanar, per proposar i per comprometre'ns a continuar amb la nostra estratègia de política antirepressiva, de lluita contra la corrupció, que parteix precisament d'intentar aconseguir una mena de boomerang amb aquesta repressió. És a dir, que ens serveixi per fer créixer, per potenciar aquelles lluites que han originat aquesta repressió. Recordem
que la repressió és una eina que fa servir l'Estat per tal de combatre els moviments socials i les lluites que desenvolupen aquests moviments socials. I el que necessitem, precisament, és evitar, d'una banda, que s'aturin aquestes lluites i evitar que aquesta repressió aconsegueixi treure de l'agenda política, del debat públic, aquestes reivindicacions. Per tant, quan parlem de política antirepressiva, d'estratègia antirepressiva, necessitem denunciar la vulneració de drets fonamentals que aquesta repressió implica, però necessitem posar en el centre aquests motius, aquestes lluites que han originat la repressió. Per nosaltres, el dret a la protesta i a la mobilització, com diem, és un dret fonamental i humà, i en aquest context de crisi, de triple crisi, de crisi d'aquest estat, de crisi capitalista, de crisi per l'emergència climàtica, les classes populars necessitem utilitzar el nostre dret a protestar, el nostre dret a lluitar per tal de poder aconseguir una vida realment digna. La situació de pandèmia en cap cas pot comportar una excusa, un pretext per frenar aquest dret fonamental. Nosaltres, la CUP, sempre hem dit que estem a favor de totes aquelles estratègies i totes aquelles polítiques, accions que serveixin per frenar, per combatre de forma efectiva aquesta pandèmia, però el que no podem permetre és que hi hagi una doble vara, és que, per una banda, estiguem veient el transport públic a vessar de persones, de treballadores que s'exposen quotidianament a contagiar-se amb aquesta malaltia i que, en canvi, el context Covid ens serveixi per limitar el dret a la protesta. D'altra banda, també recordem l'auge de la repressió contra tota la lluita pel dret a l'habitatge i contra totes les persones que estan participant en l'aturada dels desnonaments, en un context com el que ens trobem, insistim, de crisi brutal econòmica. És un autèntic crim que es vulneri el dret a l'habitatge. I, per últim, també posem sobre la taula la perversió d'utilitzar precisament la persecució dels delictes d'odi justament per fer el contrari de per allò que servien, que era per protegir les minories. Resulta que estem veient que s'utilitza el delicte d'odi per combatre la dissidència política, per combatre la lluita antifeixista i, en alguns casos, fins i tot, per combatre l'independentisme. I això és absolutament una perversió del que significava originàriament aquests delictes d'odi. Per últim, nosaltres entenem, com deia abans, el conflicte com a un motor de canvi i, per tant, hem d'entendre la repressió o la política antirepressiva des d'una perspectiva de dignitat i de fermesa que ens allunyi d'aquells postulats victimistes. No parlem de víctimes, parlem de persones lluitadores. I és des d'aquí, des d'on nosaltres reivindiquem aquesta estratègia antirepressiva i aquesta lluita antirepressiva. I us deixo amb el company Xavi Pellicer. Bé, bona tarda. Moltes gràcies a totes les persones represaliades que ens acompanyen. Em sembla important, i seguint amb la línia del que comentava Laia, destacar que segurament de l'Estat espanyol només n'esperem repressió i només n'esperem pals. I com més avancem, ja no només amb el nostre alliberament nacional, sinó amb qualsevol reivindicació política, social, per donar drets a les majories, també ens trobarem aquests mateixos pals. El que no pot ser, el que no podem tolerar, el que no pot passar el mateix, és que amb el govern de la Generalitat molts cops ens trobem exactament amb la mateixa situació. Repressió i pals. Això ha de canviar. Cal un gir de 180 graus, ja no només en l'estratègia antirepressiva del moviment independentista, sinó també en les polítiques repressives, perquè molts cops ho són, del govern de la Generalitat del Principat. Bàsicament, el que plantegem és un gir absolut, un gir de 180 graus amb tres eixos claus que hi ha una mica avançat la Laia. Primer, en cap cas podem permetre que la repressió marqui el ritme polític ni del moviment independentista, ni de cap moviment de reivindicació política o social, ni de cap lluita. Segon, hem d'utilitzar la repressió com un bumerang. Cada cas repressiu, cada intent d'aturar una lluita amb la repressió, ens ha de servir per fer aquesta lluita més forta, més àmplia i més reconeguda. En cap cas, la repressió pot servir com a excusa per aturar una lluita o per treure del centre una reivindicació. I tercer, i fonamental,
cal tallar d'arrel qualsevol col·laboració amb la repressió per part del govern de la Generalitat de Catalunya. No només qualsevol col·laboració amb la repressió, sinó també qualsevol acció directa repressiva del propi govern de la Generalitat i també qualsevol tipus de distinció, més o menys evident, entre persones represaliades. No pot haver-hi represaliades de primera i de segona. Les persones represaliades per motius polítics són totes iguals i cap, ni una es pot quedar endarrere. A partir d'aquí, volem destacar en aquest gir i en aquesta proposta en què creiem que la via política, les lluites polítiques i el moviment polític i social ha d'anar sempre per davant, que no podem tolerar, no podem permetre qualsevol cap tipus de cooperació amb la repressió. És més, hi ha d'haver un enfrontament clar i frontal a qualsevol causa repressiva i una denúncia clara i frontal a qualsevol causa repressiva i en suport a tota persona represaliada. I no després que aquestes persones represaliades tinguin un gran suport a nivell social o a nivell de mobilització, sinó des del primer moment que aquestes persones són represaliades per les seves causes polítiques. Exemple claríssim, el cas de la Tamara o l'Adri. Un altre exemple claríssim, el cas del 23S. Aquests suports han vingut, aquests suports han arribat i aquests suports han vingut de gran part de la societat catalana i han vingut també de gran part del moviment independentista. Nosaltres pensem que van arribar tard per això, de moltes parts. Això no pot tornar a passar i això no es pot repetir. Un exemple que ens sembla fonamental en aquest sentit i que crec que és important destacar és la qüestió de les acusacions particulars de la Generalitat contra les persones represaliades per motius polítics i molts d'ells per causes independentistes. Ara mateix hi ha una 70ena de persones afectades que tenen risc real d'entrar a presó degut no només a les acusacions de la Fiscalia, que ja són prou greus, i al pes de la repressió de l'Estat, sinó també degut a les acusacions particulars del govern de la Generalitat. Estem parlant, doncs, que enfront d'un Estat que no respecta els drets socials i polítics bàsics, que no respecta els drets fonamentals, ens trobem una Generalitat que no només no s'hi oposa frontalment, sinó que coopera en aquesta estratègia de no respectar aquests drets fonamentals. Sovint se'ns diu que aquestes acusacions particulars són obligatòries i la Generalitat es veu obligada a fer-les. Això és fals. Això és absolutament mentida. No hi ha cap precepte legal que obligui la Generalitat a realitzar aquestes acusacions contra els manifestants. No n'hi ha cap. Per què, doncs? Per què, doncs, hi ha aquestes acusacions de la Generalitat? Nosaltres pensem que això és fruit de certa covardia. I de certa covardia perquè en comptes d'anar cap als més forts i enfrontar-se als més forts, s'enfronten i persegueixen els més febles. En aquest cas, el moviment independentista de base, el moviment de base en defensa d'un habitatge digne, etc, etc, etc. D'on ve, doncs, aquestes acusacions particulars? Doncs venen de no posar al centre el que per nosaltres és fonamental, ja comentava la Laia, que és el dret a la protesta i el dret a la mobilització i el dret a la dissidència política. Mai a l'agenda del govern de la Generalitat aquest dret ha estat al centre. I no ho està en el moment en què es formulen acusacions particulars contra la gent que es mobilitza, i no ho està en el moment en què, malgrat s'aprovés al Parlament de la Generalitat no fer-ho, s'aplica la llei Mordassa contra la gent que es mobilitza, i no només això, sinó que, a més, no creiem que hi hagi cap excusa, cap precepte legal que ens pugui dir això. Creiem que també el fruit d'aquestes acusacions particulars venen d'una tradició d'actuar contra la dissidència, contra la mobilització i contra l'organització política. Una tradició que ve d'aquella cèlebre frase de l'Espai Convergent de hem d'anar fins on ens marqui la llei i fins i tot més enllà, de Felip Puig, que referia precisament a les mobilitzacions en un context de crisi, com va ser l'any 2007, 2008, 2009, 2010, i ve també d'aquest interès en aturar determinades mobilitzacions que no interessen. Nosaltres plantegem, doncs, que hi ha una alternativa clara, una proposta alternativa clara i una proposta d'estratègia antirepressiva clara. Posem al centre les lluites polítiques, no deixem cap persona represaliada endarrere i, sobretot, tinguem la valentia d'actuar contra els forts i no contra els febles. Us deixo amb la Dolors. Gràcies. Per això avui som aquí, en aquest lloc que és símbol de repressió, però és símbol també de resistència, i som amb les persones que es comprometen, les persones represaliades, que es comprometen en aquesta llista de la CUP Un Nou Cicle per Guanyar, i som amb vosaltres,
que feu possible la difusió d'aquest missatge de denúncia i de proposta. Perquè denunciem clarament que en els propers mesos desenes d'activistes es troben en risc d'entrar a presó. I la nostra proposta és que no hi hagi cap tipus de col·laboració perquè això tiri endavant. Nosaltres proposem una sèrie de mesures antirepressives, una sèrie de mesures per acabar amb aquesta convivència, amb aquesta connivència de la pròpia Generalitat, mesures a les que ens comprometem i volem que es comprometin totes les forces que es presenten al Parlament. Retirada immediata dels més de 70 acusacions particulars de la Generalitat de Catalunya. La correcta identificació dels cossos policials amb obertura d'expedients i sancions als agents que no vagin correctament identificats. Això encara està passant ara. No van correctament identificats. Cal també que s'aturi immediatament l'aplicació de la llei Mordassa per part dels Mossos d'Esquadra i de la Policia Municipal. Aquesta llei Mordassa, ja ho sabem, depèn de l'Estat i l'Estat no l'ha derogat, ja ho sabem. Però és que el Parlament de Catalunya va aprovar que els Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal deixessin d'aplicar-la. Proposem també un gir en aquest model policial. Ja n'hi ha prou d'aquest model militaritzat dels cossos policials que amb l'ús de tàssers, foam, canons d'aigua, tracta la població com a enemiga. Apostem nosaltres per un model de policia comunitària al servei de la ciutadania que, i no contra la protesta i al servei dels grans poders i interessos. Demanem també que s'aturi immediatament la persecució policial per motius ètnics, per motius ideològics, per motius xenòfobs. La dissolució de la Brimo i de l'Arro. Cal dissoldre aquests cossos. També demanem el tancament immediat dels CIES i un accés i monitoratge de la situació actual mentre es fa el desmantellament. Cal també un control parlamentari dels casos de denúncia. Denúncia, com està la denúncia, l'estat, la tramitació i la resolució, tant judicial com de fets interns, per vexacions, per maltractament, per tortura, per tracte denigrant, per comportaments racistes i xenòfobs i per mala praxi en el cas que hi ha en com s'atenen les denúncies de les persones que fan denúncies d'agressions LGTBI o feministes, o per violència de gènere. Cal, per tant, aquest control parlamentari sobre com es fan aquestes pràctiques policials i judicials. I cal també donar visualització, i reclamem aquesta visualització, aquesta visibilització i suport a les entitats civils, els moviments que encapçalen causes antiracistes, causes antirepressives, antifeixistes, causes que defensen el dret a la protesta, el dret a la dissidència. Aquestes són les nostres reclamacions que portem al Parlament, que reclamem al Parlament, però que són reclamacions per fer d'execució immediata. Són imprescindibles que es facin immediatament. I aquest compromís de la CUP, un nou cicle per guanyar, el practiquem no només amb la proposta, sinó que comptem amb la participació, amb la inclusió activa de moltes persones represaliades a les llistes amb les que anem a les eleccions al Parlament. Estem parlant de persones, per exemple, com a la llista de Barcelona, persones com Adrián Sas, condemnat a més de 3 anys de presó per la participació a les protestes del primer aniversari de l'1 d'octubre. Estem parlant de persones
com el Marcel Vivet, que està encausat per la manifestació contra l'associació Josep Pol, i estem parlant de la militant històrica de l'independentisme, la Blanca Serra, que va ser detinguda en quatre ocasions entre el 77 i el 82, una referent en la lluita antifranquista, que tanca la llista per Barcelona. Tenim, per tant, a les llistes de Barcelona l'Adrián, el Marcel, la Blanca, però no és només a les llistes de Barcelona. Hi ha més d'una desena d'activistes represaliats que formen part de totes aquestes llistes. De les llistes electorals, de la CUP, Un nou cicle per guanyar, tant a Lleida com a Tarragona com a Girona. Estem parlant de la pròpia Laia Estrada, del Pau Jubilar, que són i el Dani Cornellà, que són els caps de llista de Tarragona, Lleida i Girona. Però estem parlant també de la Lluna Berlanga, de la Queralt Casoliva, de la Ilenia Morros, de l'Aina Llotge, de l'Ivan Altimira, de la Montse Venturós, de l'Edgar Fernández, del Bernat Labequiol, de la Maria Puig, de l'Ignasi Sabater, de l'Eloi Güell i, finalment, de l'Anna Gabriel, exiliada. Aquesta presència important de les persones represaliades en les llistes de totes les demarcacions de la CUP Un nou cicle per guanyar és una aportació imprescindible, una aportació important que certifica encara més aquest compromís ferm de la denúncia i la proposta contra la repressió i per tirar endavant aquestes mesures que hem exigit, que hem posat damunt la taula i que ens comprometem a tirar endavant, sigui condicionant des de l'oposició, sigui quina sigui la posició que ens donguin els votants i les condicions en què es pugui condicionar el govern de la propera Generalitat. Moltes gràcies. No sé si hi ha preguntes. Val. No me l'he tret. M'he oblidat de treure la mascareta. M'he oblidat de treure la mascareta. Si hi ha alguna pregunta? Sí, el tema antirepressiu ens ha quedat clar, però també volíem preguntar pel tema del dia, de fet, de la setmana, que seria si la CUP és partidària que hi hagi eleccions o no. Heu de tenir en compte que avui els contagis ha tornat a pujar una altra vegada i també tenir en compte que des de la Generalitat de processos electorals hi ha qui diu que sí, que s'ha de mantenir la... Sí, el criteri de la CUP, Un nou cicle per guanyar, ha estat clar de que aquesta decisió sobre si s'han de suspendre o no les eleccions ha de ser estrictament per criteris sanitaris. Ja es va demanar fa temps i s'ha reiterat durant les darreres setmanes que calia que hi hagués unes decisions de criteris clars perquè de cap manera la decisió estigués subjecta a motius electoralistes, sinó que estigués subjecta a uns criteris científics que prèviament a aquesta premura en la que estem ara calia haver decidit en quines condicions s'havien d'ajornar les eleccions, en quines condicions no s'havia de fer. Criteris clars, objectius, científics, i la situació en què ens trobem ara, aquesta improvisació en què a dia d'avui no se sap encara en quines condicions s'ha de decidir tirar endavant o en quines condicions s'ha de decidir ajornar, no són res més que una mostra de la mala planificació, la mala manera com s'ha abordat aquesta crisi, aquesta tercera onada, aquest rebrot també està sent una demostració de com de malament s'ha fet tota la planificació, la previsió, tant a nivell de mesures sanitàries com de mesures econòmiques i socials. Nosaltres hem
seguim denunciant aquesta mala manera de planificar aquesta crisi i seguim reivindicant que estiguem assegudes en una taula conjunta, totes les organitzacions, perquè estem, tenim propostes, tenim propostes per col·laborar en fer-ho millor i creiem que la situació en què ens trobem ara, que a dia d'avui encara no hi ha criteris clars sobre si les eleccions es podran celebrar o no, és denunciable i s'ha de reparar immediatament. Com dius? A la reunió que hi ha divendres, la taula de partits, la CUP haurà de dir la seva, de si les faria o no les faria. Sí, nosaltres continuem dient que volem escoltar la veu de les persones científiques, volem escoltar aquesta veu de les persones que hi entenen. Els criteris han de ser sanitaris i no volem supeditar la nostra valoració a criteris polítics, a criteris electoralistes. Volem tenir totes les dades i sobretot l'opinió científica, l'opinió tècnica de les persones expertes que són les que ens han d'assessorar. Alguna pregunta més? Molt bé, doncs crec que hem acabat. Moltes gràcies a tothom per ser aquí. I continuem amb aquest nou cicle per guanyar, com dic, en un lloc tan simbòlic com avui, que és el símbol de la repressió i de la resistència. Acabem?